Em dic Ion i vaig néixer fa quasi 40 anys en una ciutat molt xicoteta de la regió de Cantàbria, en la costa nord d'Espanya. Eh, jo, en realitat, sempre de xicotet tenia molta curiositat per les llengües, però no per les llengües. Sí, m'agradava molt anar a classe d'anglès i aprendre algunes paraules de francès o d'alemany. A l'institut en tenia l'oportunitat d'estudiar també francès i alemany i ho agrairé tota la meva vida. Però és veritat que jo tenia uns cosins que vivien a València, uns altres que vivien a Alacant i uns altres al País Basc. I ja de ben xicotet això de que ells tingueren una altra llengua a l'escola em pareixia una cosa fantàstica. I jo pensava, uau, quina pena, no?, que nosaltres així a Cantàbria solament estudiem en castellà. I bé, la cosa va fer, o el destí va fer que un estudiant de batxillerat format en humanitats decidira estudiar primer periodisme i després traducció i interpretació i barrejar les meues dues passions, que eren la comunicació i les llengües. Una bona amiga de l'Horta, de Picassent, em va convèncer per presentar-me a un programa de doctorat a la Universitat de València i recorde que no feia ni 3 hores que hi vivia i li vaig preguntar com es diu, por favor. I gràcies. I tenia molt clar que havia viscut 3 anys al País Basc i havia arribat a aprendre, sí, unes nocions bàsiques d'èuscar, però no n'havia estat prou. I tenia molt clar que no em tornaria a passar, que aquest error que havia comès no el volia tornar a cometre. I sí, mentre estudiava el doctorat i la carrera de traducció, gràcies als meus cercles d'amistats i els cercles esportius, el valencià va esdevindre la meva llengua d'ús. És a dir, vaig començar a fer la llista de la compra en valencià, a escriure missatges, e-mails, aprenia gràcies a Messenger amb un molt bon amic de Mislata que m'ajudava, em corregia, m'ensenyava paraules noves i bé, i fins que un dia ja havia passat per tots els nivells de la junta qualificadora, una persona de la qual tinc un molt bon record, dient-me que confiava en mi i em va dir crec que series un bon professor de valencià. No? I vaig pensar, però m'encantaria, però clar, per què no ensenyar una llengua que m'ha donat tant i m'agrada tant? O sigui, a mi el que m'agrada és ensenyar llengües. I en l'època era professor d'espanyol per a estrangers en una escola on també hi havia un departament de valencià i amb tot el departament sempre hi parlava en valencià. Un dia es va posar malalta una professora en l'últim moment i el director de l'escola em va preguntar si jo podia substituir-la. Era un nivell inicial de valencià i li va preguntar a la professora què penses si jo no et substitueix perquè no n'hi ha més de profes de valencià ara mateix. I ella va dir, ui, clar que sí, ell ho podria fer, és un nivell bàsic i sap ensenyar llengua estrangers, etc. I en eixir d'aquesta classe, no sé, crec que vaig pensar que per què no. I com us deia, ja us parlava d'una persona que confiava en mi, que em va dir, intenta-ho. I ho vaig intentar i vaig tindre molta sort i vaig arribar al Departament de Didàctica de la Facultat de Magisteri de la Universitat de València i va ser feliç i ser feliç en valencià. És que, a més, he fet moltes coses en valencià, he parlat de fer la llista de la compra, però he estimat en valencià, he plorat en valencià i he llegit molt i he estudiat molt també.
I quan veus que ja no és un problema és llegir, ni estudiar, ni somiar en valencià, vol dir que també és teua, no?, com a llengua. I què faig a Bèlgica és una molt bona pregunta, però també una molt bona resposta. Quan era professor a la Facultat de Magisteri de València, en el 2010, la meva tutora em va proposar de fer de lector, és a dir, d'ensenyar valencià a l'estranger. I sí, era una espècie de somni. És a dir, sempre havia volgut tornar a l'estranger, ja havia viscut a Irlanda i a Itàlia, i volia tornar a l'estranger, volia ser professor a l'estranger, i si podia ser professor de valencià, per què no? Per pensar, a mi no m'agafaran mai. Però la sort va decidir el contrari, i els darrers 10 anys de la meva vida han estat fantàstics. Han estat 5 anys a la Universitat de Torí, ensenyant, transmetent llengua, passió, cultura, literatura, sociolingüística del valencià. Allà un bon grapat d'alumnes amb els quals encara estic en contacte i em donen molts moments de felicitat. I després vaig vindre a Bèlgica, vaig estar 2 anys també treballant entre França, al nord de França, a Amiens, la ciutat on Jules Verne escrivia, i vivia algunes temporades, i a Bèlgica. Ensenyo valencià a Brussel·les. M'agrada molt fer el que faig. Sé que no aprendrem mai a fer les obertes i les tancades, i si poguera fer-les com a la Marina o a la Safor seria la persona més feliç del món, però crec que és quasi una missió impossible, i segur que els meus amics pensen que ja he millorat molt, perquè sempre he tingut un caos mental, i bé, si estem mirant este vídeo segur que se'n riuen, perquè saben que és un problema molt fort per a mi, però ho aconseguiré, us ho promet. I res, ha sigut un plaer explicar-vos el país on visc i qui sóc jo. Segur que hi ha més d'una persona, més de 2 i més de 3 com jo. Us podria parlar d'Andrea, que treballa a Hongria, i ella és romanesa. Us podria parlar també d'una professora nascuda i crescuda a Cuba, que ensenyava català a Irlanda, però també us puc parlar de gent dels Estats Units, d'Anglaterra, de França, que ensenyen valencià, i tot i que no és la nostra llengua materna, nosaltres la tenim, bé, al cor no sé, però a les cordes vocals segur que sí. I és una passió que ni vull ni deixaré mai de banda. Moltes gràcies i fins prompte.